Arribats a l'Equador d'esta, la novena legislatura de les Corts Valencianes, el nostre grup parlamentari, el de Podem, fem un petit balanç pel que han sigut les aportacions més importants a un dels objectius del Pacte del Botànic, que és el canvi del model productiu. L'increment de les dotacions per a la innovació i el recolzament a la xarxa dels instituts tecnològics, una moció integradora pel que fa al canvi del model energètic i una proposta general per a recolzar el món del cooperativisme com una de les importants ferramentes per a la creació d'ocupació han estat el més important d'esta primera part de la legislatura. De cara a la segona part de la legislatura, anem a entrar en una revisió general també de les polítiques d'ocupació del Consell i a fer una proposta integral sobre la millora d'aquestes polítiques i també anem a incidir en el que és el procés de reindustrialització de les nostres petites i mitjanes empreses mitjançant la creació de criteris i estratègies per a que es puguin adequar les dotacions per a aquelles empreses que entren dins de paràmetres desitjats per al canvi del model productiu.